Hola, bon dia. Benvinguts a la Casa Museu de la Mel. Jo em dic Joan, soc apicultor professional, treballem aquí a la zona de muntanyes de Prades, que és una zona emblemàtica, sí que es fa una mel de molt bona qualitat. Soc el president de l'Associació Amics de les Abelles i fem l'apartat del patrimoni cultural. Nosaltres tenim el museu, que és la col·lecció privada més important de Catalunya, el Safari d'Abelles, en el qual donem a conèixer el fascinant món de les abelles i la important tasca que fa l'apicultor, que també contribueix amb el medi ambient. El que més m'ha agradat de tot ha sigut que ens ensenyessin com són les abelles, perquè no ho sabia tan bé. Jo he après que són molt espavilades. Fer país per nosaltres és conèixer els nostres orígens, les nostres arrels. Col·laboren fent país perquè és una cosa del territori i per donar una cultura, i a més ho fan molt bé. Per tant, crec que val la pena.